Tot i que durant els darrers segles la investigació en medicina ha evolucionat exponencialment, a dia d'avui existeixen patologies que encara no tenen una explicació ni científica ni mèdica. Moltes d'elles són d'origen genètic i hereditàries, encara que es desconeix què les origina, com es manifesten algunes de les seues conseqüències i, el pitjor, el seu tractament. Només al País Valencià hi han diagnosticades més de 700 patologies rares, que a nivell nacional ascendeixen a més de 7.000, patologies que afecten a més de 3 milions de persones a tota Espanya. Les situacions que han de viure les persones que pateixen les conegudes com a infermetats rares han tingut avui ressò a IBI, que acull durant les jornades de dimarts 30 i dimecres 31 d'octubre el 4 Congrés Nacional d'Infermetats Rares. Desenes d'afectats per aquest tipus de patologies, els seus familiars, professionals de la medicina, gestors polítics i estudiants d'atenció social avaluen a la Vila Joguetera com es pot donar visibilitat a aquestes malalties. La immensa majoria no tenen ni tan sols tractament, pel que una de les principals reivindicacions es refereix a la necessitat d'invertir en investigació per aconseguir un tractament igualitari respecte a qualsevol malaltia comú. Tiene un valor extraordinario, ¿no? Estamos en el cuarto congreso y es necesario visibilizar también a las personas que padecen enfermedades raras, porque también tiene una cierta repercusión social, de estigmatización en ocasiones, y es importante que hoy se aborden estas cuestiones. Cantidad de enfermedades raras que se dan, pues evidentemente, aunque podamos aportar recursos, pues la investigación en estas enfermedades no es todo lo rápido que quisiéramos. Las investigaciones llevan su ritmo. Y luego, pues lo que es verdad, es cierto, como ha dicho el presidente, que desde el Gobierno de España se tiene que hacer también una apuesta decidida sobre la investigación. Pero lo importante es que también estas personas se sientan acompañadas. Totes les administracions, des de la local, l'autonòmica, la nacional, l'estatal, inclús a nivell internacional, perquè així els científics estan connectats a nivell de tot el món. Nosaltres hem estat en València, hem estat en Alacant, ven metges i ens diuen que tenen contacte directe en laboratoris d'Estats Units, d'Alemanya i tal, perquè, claro, és un problema brutal, perquè al final, ja veus, 3 milions en Espanya, multiplica això, poden ser 7 en Alemanya, poden ser 25 en Estats Units, 50 en Rússia, vull dir que és un problema gordo. I la veritat és que té tants fronts que primer hi ha que organitzar-se. Es dic jo que moltes enfermetats no saben ni el que són, ni on atacar i tal. I potser són anys i anys per descobrir un medicament que pugui frenar-la un poc. No? No vull desmotivar en aquest sentit, sinó tot el contrari, sinó que tota aquesta gent, tots aquests malalts, tots aquests països deuen de poder ser d'acord i ja sé que hi ha protocols i tal, doncs a veure si poden anar més per anar a intentar ajudar i sobretot en la prevenció d'aquestes enfermetats, a veure si inclús des d'antes de que es poden poguera fer alguna cosa. La d'enguany és la quarta edició d'un esdeveniment que ja està consolidada al calendari i que compta amb cada vegada major seguiment. El paper creixent dels joves que acudixen a títol formatiu a aquest congrés serà determinant per al tractament futur d'aquest tipus de patologies. Ponències d'experts vinguts de tota Espanya aborden els principals avanços en el tractament de les patologies que s'aborden a la trobada. Malalties per a les que es reclama més atenció per part de totes les administracions. Xerra moltes coses molt interessants i jo espero que ara tota la gent jove que ha vingut, que són, com han dit, som el present i el futur, pues que es posen ahir a investigar i a veure si podem entre tots treure solució, per almenys a una gran part d'aquestes malalties. Que a volta ve més gent, la comunitat científica que a volta està fent més ressoci, hi ha associacions, està l'obra social de la Caixa i sobretot la gent que ha vingut dels instituts de la comarca, pues, aquí vegen, i ara mateix quan entren, es comencen els testimonis i vegen que en moltes ocasions tens, o potser t'imagina tindre un fill o una filla que ni siquiera els metges saben el que té. Tu imagina que sabent el que tens, a voltes ja costa curar, però imagina sense saber, no? quina sensació d'impotència té que tindre, no? Perquè, claro, aquesta gent necessita esto, necessita el suport. Les enfermetats rares són una cosa curiosa perquè tenen tan baixa prevalència que són com altres tantes coses que sembla que no existisquen simplement perquè n'hi ha poca gent que ho pateix, però al final per aquesta tanta gent també n'hi ha que barallar. Tenemos protocolos para detectar automáticamente y poder protocolizar y guiar a esas personas en el camino que tiene que llevar dentro de la Consejería de Sanidad, pero evidentemente las redes son fundamentales porque ellos cuentan además y detectan y se dirigen en muchas ocasiones también a ellos para tener orientación. El Congrés té des dels seus inicis la declaració d'interès sanitari deguda a la utilitat dels temes que es tracten per als afectats per les infermetats rares.